¡Ahí va, ahí va, ahí va! ¿Qué pasa? I després de fer-ho tan friki, no? Avui fem una mica la part cultural, no? Que és la presentació d'un llibre que intentarem explicar una mica, bueno, tres llibres que hi ha llegit, i doncs bueno, que parli primer l'editor, que és el que porta aquest tema. Això de l'Oxford és una mica complicat, perquè hi ha multa, hi ha presó, hi ha hòsties, hi ha molta història, però saltaré i tinc que... No sabeu llegir. Jo només us comentaré com vaig conèixer el Jaume i com va sortir la idea del meu llibre. Després ell ja us explicarà les seves aventures. Jo, arrel del salt que va fer, que li va tirar la bandera en el Figo, el vaig començar a perseguir. I ell és una persona molt desconfiada i em anava donant llargues. Anava dient que no li interessava tenir un llibre. Al final vam aconseguir poder-lo editar i, bueno, és un desastre de vendes.